español, español sí. el, el, el local es diu el racó español y ella es vicente esteve ex recaptador de del ayuntamiento de Venetusa. un hombre que está en crida y cerca por la justicia para haberse apropiado presuntamente de mil millones de euros del poble y desaparecerá Ara este vídeo promocional l'ha delatat i l'ha ubicat a Colòmbia. Mentrestant, a Benetússer, coneixien fa només unes hores aquestes imatges. Anem cap allà en directe amb la nostra companya Sílvia Tomàs. Sílvia, com han rebut la notícia els veïns? Bé, unanimitat, tots els veïns de, de Benetússer es mostren molt indignats, però almenys este home puga comparèixer davant la justícia. Així, al Benetússer, el desconcert arribava a principis de 2011, quan una empresa privada es feia càrrec del servici de recaptació d'impostos. Bé, molts veïns apareixien en una suposada llista de morositat i van rebre una notificació d'esta nova empresa per a que posaren al dia tots els seus rebuts. Bé, el cas és que aquests veïns Tenien al dia tots els pagaments i ho van justificar amb les factures. Des d'aquest moment es va començar a sospitar de la gestió de l'anterior recaptador d'impostos. Vicente Esteve, un veí del poble, que durant més de 30 anys de servici s'havia guanyat la confiança de tot el consistori. La xifra desviada es situa en este moment en 574.000 euros, però podria ser molt més elevada i arribar fins i tot al milió d'euros. Ara, este vídeo promocional situa el presumpte estafador a Colòmbia i el presenta com un autèntic antic triomfador, un document que ja està en mans dels advocats. Un periodista de Benetusser és el primer que localitza Vicente Esteve a les xarxes socials. Nosaltres trobarem unes fotos en el seu perfil de Facebook eh, com que estava en un restaurant i les teníem un temps, un temps allà en reserva, no volíem encara dir res perquè Eh, podria interferir en la investigació policial. Estirant d'este fil, donen amb un vídeo de maig del 2011, la mateixa data en què dicten per a ell l'ordre de crida i cerca. Este senyor estava treballant com una empresa externalitzada per a l'Ajuntament des de fa 30 anys arriba el moment de la jubilació i el canviar d'empresa de recaptació va ser doncs, quan te... començarem a detectar certes anomalies. Repassant els seus comptes, s'adonen que falta mig milió d'euros i que el nombre d'impagaments és exagerat. Així veníem la gent a pagar a l'oficina de recaudació i feien els nostres impostos com tots i al cap de l'any passat van rebre una carta, diguem que n'hi havien rebut que no els havien pagat. I mentre uns ho buscaven rebuts a casa, l'exrecaptador claro, encetava una nova vida a Armènia, Colòmbia, i triava com a símbol un coche, euro. Dije, esto me encanta. Te gustó inmediatamente que lo hice. Y de hecho ya compramos ese mismo mes de agosto la casa y todo ya. A Bón, este canal de cuina el de Benetú se le explica que al rincón España, español el plat estrella es la paella. Ese, ese, ella, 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 ella es una sinvergüenza. El jutge hauria de donar ordre internacional de detenció i extraditar-lo a Espanya. Els contribuents de Benetússer l'esperen amb ganes.